Hi ha una paraula que els polítics adoren. La pronuncien amb solemnitat, amb orgull, amb aquella satisfacció moral que dona dir una cosa que sona molt bé. I la paraula és transparència. Transparència institucional, transparència democràtica, transparència en l'ús dels diners públics. I, sorprenentment, aquesta vegada fins i tot la van posar. Sí, les dades hi són. Les subvencions públiques existeixen en portals oficials. Són públiques, consultables, tot molt correcte. El sistema funcionava perfectament, però ningú ho mirava. Potser algun assessor havia llegit Immanuel Kant. Kant explicava que el problema no és la falta de llibertat. El problema és que la gent no té gaire pressa per pensar per si mateixa. Les eines poden existir. El que acostuma a faltar és la voluntat d'utilitzar-les. I durant anys tot va funcionar així. Les dades eren públiques, però enterrades en portals administratius impossibles. Transparència tècnica, inofensiva, decorativa. Fins que algú va fer una cosa perillosíssima. Mira, un informàtic català, Gerard Jiménez Atsuar, va crear un web molt senzill, subvencions.cat. Cap hackeig, cap filtració, cap conspiració. Només una cosa molt més inquietant. Ordenar les dades públiques perquè la gent les pogués entendre. I aleshores va passar una cosa fascinant. La transparència va començar a funcionar. La gent va començar a veure coses. Qui rep diners, quan rep, en quina freqüència, per a què. No és cap misteri. És simplement el funcionament real d'un sistema de subvencions. Però aquest sistema té una propietat curiosa. Quan es veu clarament, pot resultar incòmode. I aquí arriba la part deliciosa. Aquells mateixos sistemes polítics que proclamaven transparència descobreixen, de cop, un problema inesperat. La gent podria començar a mirar. Segons el creador del web, l'accés a la base de dades pública que alimentava l'eina ha estat modificat o bloquejat. És gairebé una mostra, una demostració de poesia política. Durant anys, la transparència era segura, perquè ningú la feia servir. Però el dia que algú la fa comprensible, es converteix en un problema. Potser aquesta és la lliçó real de la història. La transparència no consisteix a publicar dades. Consisteix a fer possible que algú les entengui. I quan això passa, els discursos institucionals sobre transparència descobreixen una veritat incòmoda. Funcionava molt millor quan ningú mirava. Deliciós.